Aquesta és una pregunta interessant. És una pregunta interessant. En realitat, nosaltres el que realment volem és sortir d'aquest marc que algunes vegades ens hem posat, de que les persones que hi ha a davant no sabem molt bé què pensen i no sabem molt bé qui tenen al darrere. Que això ens ha passat bastant. Ens va passar el 2017, que dèiem, no volem saber més, si ells ho fan deuen estar bé, deuen tenir més informació, o sigui, no tenir una persona sincera davant, o fins i tot tenir una persona, tenir aquell estat major que vam tenir el 2017, que no explicava totes les seves organitzacions, ens va ser un problema. Perquè no ens ho explicaven tot i després ens van deixar tirats. Això és una mica la sensació que hi ha hagut fins i tot a dintre de l'Assemblea. Aquell estat major del 2017, que estava format fins i tot per gent de partits i gent d'entitats que no explicaven res a les seves entitats, als seus partits, i no van fer la independència. Per tant, una mica ens fa por gent que no doni la cara, gent posar-hi gent entremitja, on en aquests moments, a més, i això també s'ha comprovat, si fas una línia que no està clara de qui és el que comanda i qui no, en realitat no saps qui pren les decisions. Per tant, això ho hem considerat que no podia ser. Ara bé, hi ha un altre punt que també és interessant, que tu deies, i és aquest punt de la repressió, d'anar contra la repressió perquè anem a fer la independència i hi ha la repressió. Això és cert, evidentment, no ho podem ignorar, però també hem patit un fenomen que és un fenomen que si hi ha aquí algun psicòleg... Tu ets psicòleg, Manel. Doncs de vegades ho hem parlat, fins i tot amb tu, no? Aquella idea de... Tu també? Doncs aquella idea de dir... Esclar, nosaltres, totes les persones, tenim mentalitat conservadora en el sentit en què ens fan por els canvis, perquè la nostra ment pensa que si ha sobreviscut fins ara, doncs no ens moguem gaire perquè volem continuar sobrevivint. I només ens movem i fem coses que ens generen gran repte si realment la situació actual ens hi empeny, perquè no estem gens bé i ens empenyem al risc d'una situació nova. Què ens ha passat amb la independència? Ens ha passat que en determinat moment ens va donar la sensació que assolir la independència era assolir uns riscos enormes, com ara, no? Però en realitat fixeu-vos que els riscos són quedar-se dintre de l'estat espanyol. O sigui, la repressió que hem viscut ara és una repressió que la tenim per haver-nos quedat a dintre de l'estat espanyol i no haver fet la independència. Si l'haguéssim fet, poder tindríem uns altres riscos, però no serien aquests, perquè els tribunals espanyols i els jutges espanyols ja no ens podrien fer res, perquè ja no estaríem a dintre de l'estat espanyol. Per tant, vam tenir molta por a fer la independència i no vam tenir por a no fer la independència. I això els juristes ho vam advertir bastant. Jo recordo haver-ho dit. Haver dit, escolteu, aquí hi ha tota una sèrie de plets que estan en marxa i que si fem la independència serà en paper mullat. Però si no fem la independència, tot això farà mal, això picarà. Això picarà, perquè hi havia plets de tota mena i manera. I, efectivament, ens va semblar que no. Millor no, és igual, no ens arrisquem. I no arriscar-nos era quedar-nos allà a sota dels cops. Per tant, jo crec que hem de ser conscients que el que necessitem és trencar. És una mica... És un sostre de vidre, si vols, també. De vegades ho hem servit les dones, que ens fa una mica de por trencar i sortir. I et vas quedant i realment hem de trencar i sortir perquè aquí dintre cauen bastonades. Una mica és aquesta la idea. Sí que hi ha risc, però hi ha molt risc de quedar-se i ho estem veient, avui ho estem veient. Amb gent mateixos, polítics que els semblava que quina por fer la independència, doncs mira, resulta que te n'has d'anar
del país, perquè si no la fas, tampoc no s'hi pot viure aquí. I una mica és aquesta la idea. Aquest projecte ha de ser un projecte... Aquest projecte ha de ser un projecte il·lusionant. Ha de ser un projecte engrescador i que ens motivi més el que podem guanyar més que el que podem perdre. Si anem amb mentalitat de què podem perdre, què em passarà, és una mentalitat perdedora, si m'ho permeteu. Perdedora. És una mentalitat perdedora. I aquest projecte és un grup de persones que estiguin disposades a fer la independència amb altres forces polítiques i amb una assemblea i amb altres organitzacions que recolzin allò fins a fer-lo efectiu. Aquesta ha de ser la mentalitat que hem de tenir i aquest és el projecte que estem plantejant. Una nova il·lusió i recuperar allò que teníem, allò que vam aconseguir l'1 d'octubre, allò que va passar, que és difícil definir-ho, allò que teníem tots, aquella màgia que es va provocar, que ningú ens preguntava, sinó que només ens motivava una cosa, a veure si som capaços ara de transmetre-ho i de tornar a viure-ho per culminar allò que no va passar, allò que no es va fer.